el 2x2, 2x2, que és de dues parets. Comencem, pas costat i xa-xa endavant. I 1, 2, xa-xa-xa. El mateix peu, O sigui, pas costat dret i dret, esquerra, xa-xa-xa. Pas, costat i un coaster cross amb l'esquerra. Coaster cross. Hem fet això. 1, 2 i 1, 2, 3. Penseu que anem amb el mateix peu i amb el mateix anem. Esquerra, dret, esquerra, dret, esquerra. Dret, esquerra, dret, esquerra i dret. Tornem-hi? Vinga. Dreta, 7, 8, pas, costat, xa-xa endavant. Esquerra, dret, esquerra i davant. Dret, esquerra, dret i davant. Veus que toquem pas, toquem però marxem amb el peu contrari, no és tocar i marxar, sinó l'altre peu. Un cop més, vinga, 7, 8 i 1, 2, xa-xa-xa, pas, costat, esquerra i davant. Pas, costat, dret i davant. Fem una punta, punta. Girem amb el pes a darrere. Així he fet. Punta, girem i amb el mateix peu esquerre, xa-xa endavant. Xa-xa endavant. Un roc, step, xa-xa-xa, pas, girem, xa-xa-xa i roc darrere. Seguim-ho? Vinga. Són passos i xa-xas. Punta, punta, girar, xa-xa-xa, roc i xa-xa. I xa-xa, pas mitja volta i xa-xa enrere. Xa-xa-xa i fem un altre cop. Vinga. La punta és 1, 2, xa-xa-xa. El roc aquí, el xa-xa. I ara fem pas i girem amb un xa-xa enrere. Xa-xa, xa-xa-xa, roc mitja volta. Fem el pas amb l'esquerra, posem el pes al dret i el xa-xa amb l'esquerra enrere. Sí? Sembla fàcil, Ho vaig inventar així. Va, som-hi, 7, 8, pas, costat, xa-xa endavant, pas, costat, coaster step, pas, costat, coaster cross, punta, giro, xa-xa endavant, rock, step, xa-xa, pas mitja volta i xa-xa enrere, 2, xa-xa-xa, 1, 2, xa-xa-xa, 1, 2, xa-xa-xa. I aquí tornem a començar amb pas al costat. 1, 2, pas al xa-xa i a l'últim pas ja comences a girar. I d'aquesta manera fas el pas al costat i el xa-xa endavant per continuar. Tot? Vinga. Pas costat i xa-xa. 7, 8. Pas costat, xa-xa i pas costat, esquerra i creuem. Pas costat, dret i creuem. Punta, girem, xa-xa-xa. Roc, step, xa-xa. Pas, volta i xa-xa. I 1, 2 i xa-xa. I 1, 2 i xa-xa. Ok, tornem aquí. A veure, aquest pas. Punta. Dues, mireu a mi, començarem aquí un altre cop. Dos aclariments. Punta i giro. No punta i faig el pes, Punta i giro perquè me'n vaig amb l'esquerra. I 1, 2 i amb l'esquerra. Si no hi poseu el pes quan feu la punta. No feu així perquè si no anem malament. Punta i girar sobre el dret i xa-xa-xa endavant. Correcte? Pas mitja volta. Pas mitja volta, el peu clavat a terra. I xa-xa enrere. El que fas és fer el pas aquí i després el xa-xa enrere. No sé com ho fas, però ho fas. Vale? Però surt, no? Sí, no anava per tu. Va? Provem-ho, vinga. Quan baixi la segona vegada ja et pitjaré. Vinga, 7, 8, 1, 2, xa-xa, pas, costat, 1, 2, creuem. Pas, costat, 1, 2, creuem. Punta, giro, xa-xa endavant. Roc i xa-xa. Pas i darrere, i xa-xa-xa, roc, i xa-xa, i roc, i xa-xa-xa. Molt bé. Vinga, comencem aquí a la dreta. 7, 8, pas, costat, xa-xa endavant, esquerra, costat, i 1, 2, creuem. Dreta i costat, 1, 2, creuem. Punta i girem, xa-xa endavant. 1, 2, xa-xa. Pas i giro, 1, 2, xa-xa enrere. Roc, xa-xa endavant, pas, girem, xa-xa, xa, i tornem
Vinga, dues vegades més. 7, 8. 1, 2, xatxa. Pas, costat. I 1, 2, 3. Pas, costat. Punta i girem. Punta, xatxa amb l'esquerra endavant. Vale, ara. 1, 2, xatxa. Pas i giro i xatxa. Rock, step, xatxa. Pas, girem, 3/4, pas a la dreta. Pas a costat, xatxa endavant. Pas al costat, coaster cross. Pas al costat, coaster cross. Punta i giro, xatxa. Rock i xatxa. Pas, giro, xatxa enrere, rock i xatxa. I rock i 3/4. Vinga, pas. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, pas i creuem. 1, 2, 1, 2, 3. Punta i giro, xatxa endavant, rock, xatxa, pas, mitja volta i xatxa enrere, rock, i xatxa, 3/4, començo, pas a la dreta, xatxa endavant, 2, xatxa endavant, pas costat, coaster creuem, pas creuat, coaster creuem, punta i giro, xatxa endavant, rock, giro, vinga, xatxa. Volta sencera, aquí, xatxa. 1, 2, i endavant. 3/4 i escenari. Pas costat, fem una més. 1, 2, 1, 2, 3. I 1, 2, 1, 2, 3. Punta, giro, xatxa. Rock, anem enrere. Pas i giro. 1, 2, xatxa. Rock, step, xatxa. 1, xatxa. Va, l'última, endavant. Pas costat i creu. Pas costat i creu. Punta esquerra i giro. Punta, girem, xatxa, enrere, xatxa, volta, xatxa, i 1, 2, xatxa, i 1, 2, vinga, ok.